On puc trobar un portaespelmes? Has dit portaespelmes? Sí. Doncs que bé, perquè nosaltres, membres de la cooperativa Crossitiva, farem una fira el dia 7 de juny A la fira de la plaça de la Santana. i vendrem molts productes, un d'ells el portaespelmes. Estan materials reciclats. Esclar que sí, i tenim molts dissenys com aquests. Aniré a la fira, però què dia és? Tu recorda, el dia 7 de juny, a la fira de la plaça Santana, la cooperativa Crossitiva estarà allí, venent els seus productes. Col·labora amb nosaltres! Hola, nosaltres som uns representants de la cooperativa Crossitiva. Aquest és l'estoig, un dels nostres productes. Compra aquest estoig, que ho guardaràs tot. Vine a la plaça Santana, quines ganes. El 17 de juny, a la cooperativa més divertida. Hola, hem fet uns productes reciclats per la nostra cooperativa. Necessitem la vostra ajuda, necessitem que ens ajudeu a comprar aquests productes. El 7 de juny a la plaça Santana. Necessitem la vostra ajuda. Hi ha dos tipus d'espelma, aquesta i una espelma que és plana. Podeu triar la que vulgueu. A part d'això, tenim molts productes més. Si podeu vindre a comprar-les, us ho agradeceria molt. Gràcies. Que avorridos tots, tio. Si esteu avorrits, compreu el que s'enrolla i serà divertit. I recordeu, el 7 de juny, a la fira de la plaça Santana, hi haurà una paradeta que vendrem aquest s'enrolla i moltes coses més. Hola, ja aniré ahí. Anirem a comprar. I Compra. compreu amb nosaltres. Passa i veuràs la nostra cooperativa. I quants productes té? Tenim tants que no podem ni comptar-los. A veure. M'ha cridat més l'atenció aquest. Pues has escollit el producte més adequat. És un portapulseres i tenim una oferta. Si t'emportes 10 pulseres, et donem un portapulseres gratis. Que guai! I que ben de preu, no? Sí. I col·labora amb nosaltres l'any que ve, vale? Vale! Moltes gràcies. Adeu! Adeu! Bon dia, aquest és el nostre producte, un portamòbil. Oh, que bonic! Si t'agrada aquest producte i vols comprar alguns més dels que fabriquem, pots anar a la fira de la plaça Santana el dia 7 de juliol. Vale, doncs allà estaré. Quant costa? Encara no ho sabem, no li hem ficat preu. Vale, gràcies. Adeu. Adeu. Benvinguts a tots i a totes. El nostre producte és... Xan, un portallibre. El nostre punt de llibre es vendrà el 7 de juny a la Fira d'Artesans a la plaça Santana. Aquest punt de llibre és multiusos. A part de posar-ho als llibres, també pots escriure.